Una de les coses que més m'ha interessat quan vaig entrar al grau de Filologia Catalana va ser els aforismes de Fuster. Els de música eren com els més misteriosos, no? I ningú sabia molt bé explicar per què Fuster va escriure aquests aforismes. Llavors vaig seguir indagant i vaig veure que Fuster tenia molt més escrit sobre música que no només els aforismes i que era una cosa que s'havia estudiat poc o que la gent que s'havia posat no era música, llavors doncs, no havien arribat a aprofundir sobre el tema. Fuster concep la música com un element important de la cultura, tan important com la literatura, tan important com qualsevol altre art, que pensa que no se li ha prestat massa atenció, que ni per part de la classe dirigent, ni per part dels filòsofs ni dels escriptors, que n'hi ha com un buit que s'ha d'omplir d'escrits sobre música. Però al mateix temps ell intenta omplir aquest buit amb moltes reflexions sobre els seus gustos musicals, que són gustos clàssics, basats en el seu pensament, que és sobretot racionalista, humanista. I al mateix temps n'hi ha molt de pensament o molta reflexió reivindicativa per tal de trencar les convencions que n'hi ha sobre la música, per tal de parlar de democratitzar la música, que la música no sigui un ritual sagrat de les sales de concerts, per tal de trencar amb aquesta idea de que l'òpera ha de ser una cosa elitista. Fuster es relaciona amb molts músics, amb músics clàssics, perquè, per exemple, Manuel Palau o Matilde Salvador, amb els que després o treballa o que li fan adaptacions dels seus poemes, però també amb els músics populars, amb Raimon, amb Lluís Llach, amb Ovidi Montllor. Fuster fa una feina de promotor, de corrector, fa els pròlegs de molts discos de la nova cançó, perquè és un intel·lectual compromès i això ho hem de tindre clar. Tota la seva obra té una funció social, que és la d'ocupar-se de la cultura i fer que, sobretot durant el franquisme, que la cultura renasca o que puga eixir d'aquest minoritarisme al que ha estat obligada. Doncs sempre recomano la revista Gargots, que sempre podreu trobar els escriptors més nous o més joves del País Valencià. Si a algú li interessa el tema de Fuster i la música, doncs l'aproximació així que és bàsica, perquè són un cicle de conferències que va haver sobre Fuster i la música, però és prou completa perquè tracta la música de la nova cançó, la música tradicional i un poc dels gustos musicals de Fuster, que és Joan Fuster i la música. Abans que fas allò de la meva investigació de tragar el meu llibre, que això ja